Cada dia, les botigues de Solsona obren i no saben el que es trobaran. Bé, doncs avui es trobaran amb mi i amb les meves entrevistes. Bé, hola a tots i a totes, estem aquí amb la Teresa, la que porta cal coll. Aquesta botiga va ser escollida pel Grifell i ara li començarem a fer les preguntes. Com estàs? Bé, gràcies. Doncs comencem. Quants anys fa que la botiga està oberta? Mira, des del 1935, o sigui, fa 84 anys. Quanta gent treballa a la botiga? Ara són 4. D'on ve el nom de la botiga? El nom de la botiga ve d'una casa de pagès que vivien els meus avis, que es deia el Coll de Llanera. Els meus avis i el meu pare, que el meu pare va néixer allà. Quins productes veneu a la botiga? Bueno, venem moltes coses, des de llegums a granel, vins, queviures, pinsos, fungicides, llavors, etc. La gent compra més a granel o prefereix comprar paquets? Depèn. El que és el tema de llegum, com que ho tenim a granel, és la costum i la gent demana a granel. I l'altre, clar, ja ve tot empaquetat. D'on va sortir la idea de fer lots de Nadal? Això va ser la idea d'un client que ens va venir un dia i ens va dir que em podríeu preparar un regal per Nadal. I doncs mira, així vam començar. No? Sí. I ara cada any en feu? Sí, curiós. Els lots que veneu aquí a la botiga els feu personalitzats per cada persona o aneu sobre un catàleg? No, personalitzats. A l'hora d'embolicar els lots, d'on traieu les idees? Som autodidactes. Perfecte. Quina és l'època de l'any que vens més? Bueno, per Nadal hi ha fenya i llavors també hi ha bastanta fenya quan comença l'època dels horts, que la gent posa llavors, adobs i coses d'aquestes. Llavors també hi ha un moviment extra del que podria ser, no sé, un febrer o un gener o un febrer. Quin tipus de client tens? Tinc de tot tipus variat, des de gent gran, de pagès que fa anys i anys que venen, clientela nova que ve interessada per algun tipus de vi, no sé, tot tipus de gent. Vale. Ara farem la pregunta de l'espectador, penjo una història a l'Instagram de Vilabarba Produccions i demano que li preguntarien a la botiga que toqués. En aquest cas era la teva i la pregunta és la següent. Tens algun producte de quilòmetre zero? Sí. Quin? Per exemple, a Marmelada és Riu Verd. Monget és el ganxet d'aquí de Castell Tallat. Vins de proximitat. Tinc el Pam de Terra d'aquí a Solsona, el Cava Bronzit, que també el fa el Marcel d'aquí, el mateix que el Pam de Terra, i de productes ecològics i de quilòmetre zero, de vins, quasi bé tots, Costers de Segre i Pla de Bages, que ja són de proximitat. Si haguessis de descriure la teva botiga amb una sola paraula, quina seria? Amb una sola? Sí. Com d'abans. Una botiga com les d'abans. Quina botiga t'agradaria que entrevistéssim el pròxim dia i per què? Cal Baldomero, perquè també és una botiga molt vella, segurament més que la nostra, i és poder quasi l'única que queda dintre el casc antic com a botiga de queviures. D'acord, doncs moltes gràcies per aquesta estona que hem passat aquí fent l'entrevista. De res, a vosaltres. I ens veiem la setmana que ve amb les pròximes entrevistes.